La gramàtica essencial de la llengua catalana és la gramàtica en línia de l'Institut d'Estudis Catalans. És una versió reduïda i adaptada de la gramàtica de la llengua catalana publicada el 2016. Es pot consultar en l'adreça jaiec.iec.cat. Comprèn 32 capítols. Els capítols de l'1 al 3 desenvolupen la fonètica i la fonologia. Els capítols del 4 al 7 es dediquen a la morfologia i del 8 al 32 tracten temes de sintaxi. Es presenta amb un format adaptat per a la consulta en línia. Per exemple, si volem accedir a la informació sobre les classes d'article, anem al capítol 10 del sumari, l'article, i entrem en l'apartat 10.2, característiques de l'article i classes. També s'hi pot accedir amb el cercador de quadres i amb el cercador del glossari. La gramàtica essencial té com a objectiu general fer accessible a un públic ampli la descripció i la normativa gramaticals contingudes en la gramàtica de la llengua catalana. Amb aquest objectiu, s'han simplificat l'exposició, l'organització de continguts, la terminologia i les marques normatives, i s'hi han afegit diversos elements de suport. Els quadres resum són un element clau en l'organització conceptual del contingut de la gramàtica essencial. Esquematitzen els fenòmens més representatius o freqüents, que es descriuen immediatament després. La majoria de quadres inclou exemples il·lustratius en la columna de la dreta, i quan s'escau, comentaris durs, que poden ser suficients per a resoldre un dubte en concret. Per exemple, si busquem informació sobre les passives perifràstiques, el quadre ens n'indica els tets característics, i s'hi inclouen exemples. Els guardonats seran homenatjats públicament. El quadre va ser robat per una banda organitzada. I comentaris durs. Amb verbs transitius. L'aparició de la gent és opcional i adopta la forma de sintagma preposicional introduït per la preposició per. Pròpia dels registres formals. Quan l'explicació d'un aspecte es desenvolupa en un altre apartat, s'hi pot accedir clicant un enllaç. Un altre element de suport de la gramàtica essencial és el glossari terminològic. Conté 569 termes acompanyats de definició i exemples representatius, així com un enllaç a l'apartat en què es defineixen. Els termes del glossari es marquen amb una trama groga en el text allà on es defineixen. Alguns termes, les paraules clau, apareixen en la part superior de la pantalla i es despleguen amb la definició i l'exemple, cosa que permet resoldre dubtes durant la lectura sense que calgui obrir una nova finestra. Per exemple, si llegim la definició de vocatiu i no sabem què és un sintagma nominal, podem llegir-ne la definició i veure'n els exemples desplegant la paraula clau. La consulta de la gramàtica essencial es pot fer per diversos mitjans. Es pot consultar a partir del sumari general o del sumari del capítol, que remet als apartats i als subapartats. També es pot fer una consulta a través d'un quadre resum, utilitzant la cerca en quadre que selecciona aquells quadres resum en què es parla del terme o mot cercats, i dins de cada quadre les files concretes en què apareix i s'exemplifica. Així, si cerquem article definit, obtenim els quadres en què se'n parla. A partir de la cerca, es pot accedir al quadre sencer i des d'aquí a l'apartat en què s'ubica i es desenvolupa la informació relativa a la unitat cercada. La consulta a través del glossari es pot fer buscant el terme o fent cerca al glossari. En el glossari apareixen els apartats en què es descriu el concepte definit i s'hi pot accedir. La gramàtica essencial conté remissions internes a altres apartats de l'obra. Per exemple, si volem ampliar informació sobre l'ús de l'article davant de dies de la setmana, el dilluns o dilluns, la remissió permet anar al capítol 28, les expressions temporals i les aspectuals. A més, la gramàtica essencial permet ampliar la informació gramatical a través de remissions externes a la gramàtica de la llengua catalana i a l'ortografia catalana. La interacció entre els quadres resum i les remissions internes i externes permet als usuaris ampliar la informació progressivament, des de la informació sintetitzada en el quadre resum a l'apartat en què es tracta el fenomen fins a la remissió a la gramàtica de la llengua catalana o a l'ortografia catalana. També hi ha remissions externes a les conjugacions verbals rellevants per a la descripció. La gramàtica essencial es presenta com una gramàtica descriptiva i normativa. Mostra els usos i, quan cal prescripció, els valora i, si convé, els jerarquitza. Com a suport a la consulta, es destaquen aquells passatges que contenen informació rellevant des d'un punt de vista normatiu o de l'ús, amb una icona que se situa a la fi del passatge en qüestió. La descripció parteix dels usos formals propis de tots o de la majoria de parlars.
Quan un fenomen no abasta tots els usos de la llengua, s'indica explícitament. Així, sovint s'explicita si és propi dels registres formals, dels molt formals o dels informals. Les marques normatives bàsiques són tres: no és acceptable, s'evita i és preferible. Es marca com a no acceptable una opció que s'exclou perquè es considera no adequada en els registres formals. Es diu que s'evita una opció que no s'usa en els registres formals i, per tant, en queda exclosa, d'acord amb la tradició normativa. La marca és preferible permet indicar quina opció es considera més adequada en els registres formals entre dues o més de possibles. En síntesi, la gramàtica essencial és una gramàtica en línia que, prenent com a base el text de la gramàtica de la llengua catalana de l'Institut d'Estudis Catalans, l'ha resumit, reorganitzat i adaptat, incloent-hi elements de suport a la consulta a través d'internet, quadres resum, glossari, remissions i marques diverses. També s'ha afegit un cercador de Google que permet fer cerques de mots i cadenes de mots en l'obra. A més, remet a l'ortografia catalana, permet accedir a les principals conjugacions verbals i inclourà fitxers de so, que permetran sentir els exemples relacionats amb la pronúncia i l'entonació. Amb la futura publicació de la Gramàtica Bàsica i d'Ús de la Llengua Catalana, l'Institut d'Estudis Catalans posa a disposició de la comunitat catalanoparlant un corpus gramatical interconnectat multicanal.